I si parlar de sexualitat no fos un drama, sinó una oportunitat d'aprenentatge? A Plaer és una cooperativa sense ànim de lucre nascuda al Baix, Molins de Rei, i formada per l'Helena i el Pau, antropòloga i sexòloga ella, educador social ell. Treballen colze a colze per fer possible una educació sexual integral, feminista i transformadora, des de la vivència, des del cos, des del desig i sobretot des del plaer i les cures. Fan tallers per infants, joves, famílies i professionals, xerrades, formacions, assessoraments i projectes com realitat o ficció, que posa sobre la taula temes com els límits, les primeres vegades, la nuesa o la intimitat, per trencar tabús i ampliar imaginaris. A Plaer crea espais per parlar obertament de sexualitat, per qüestionar discursos hegemònics i per cuidar-nos des del coneixement i el respecte. Tot des de la participació, la creativitat i una mirada crítica que vol transformar l'educació des de dins. La seva vinculació amb l'Ateneu és clara i activa. Fan tallers i activitats al Cercle de Cultura i participen de l'Ateneu Central. Una col·laboració que els potencia i els connecta amb la xarxa de l'economia social. Si creus que parlar d'aquests temes és incòmode, és que encara no has conegut a Plaer. Fotem-li canya al baix, de cop a cop, i tiro perquè l'és a prop.